20 de març, arriba el dia. Estem sobrevolant Istanbul, la gran metròpoli de Turquia. Però només serà una escala. La CUP ens envia a l'altra banda del país, al Kurdistan, com a resposta a la deportació que va patir fa unes setmanes la diputada Mireia Vehí i l'activista de Justa Revolta Maria Juez. L'objectiu és realitzar un reportatge per denunciar i difondre la greu situació que viu la població kurda. Aprofitarem que aquest dia s'hi celebra el Nowruz, l'any nou kurd. No serà fàcil. El risc d'atemptats del Daesh contra els actes del Nowruz és evident. Només cal recordar els sanguinaris atacs que ha patit el moviment kurd en grans concentracions. Com a Suruç, on va esclatar una bomba que va matar 32 estudiants quan feien una roda de premsa abans d'anar a reconstruir Kobane. Ankara, on un suïcida va matar 128 persones enmig d'una multitudinària manifestació a favor de la pau. O a la ciutat on ens dirigim, Ahmed, en què el Daesh va assassinar 5 persones en un acte electoral. En tots aquests casos, el moviment kurd ha acusat el govern de Turquia de connivència amb el Daesh. Malgrat això, l'Estat ha aprofitat els atemptats per justificar i augmentar la salvatge repressió contra el moviment kurd. Intentem no pensar gaire en què pot passar, sinó en què podem aprendre i aportar. Però quan estem preparats per a embarcar, un tuit es cola entre els cafès. Explosió al centre d'Istanbul. Els temors ja no són una especulació llunyana, són la llepada rasposa d'aquests dies furiosos. El nostre destí és Ahmed, la ciutat que l'estat turc anomena Diyarbakir. La ciutat que, amb més d'un milió d'habitants, és la capital històrica de la resistència kurda. Uneix, l'amiga que ens acull, és sociòloga i investigadora. Nascuda al nord de Turquia i resident a Tàrrega des de fa anys. Es cura els seus últims dies a Ahmed amb la idea de tornar a Barcelona per continuar investigant. Doncs vaig a Barcelona i demano un cafè, no? Un cafè amb ells, no sé. Jo sento a la barra i em pregunto, bueno, noia, de on ets tu? Bueno, de Tàrrega, sóc. Tembré i em diu, bueno, de Tàrrega. De Tàrrega, Tàrrega? Tàrrega, Tàrrega, sí. I em diu, però tota la vida? Bueno, té bastant temps. Però fins que és? Vull dir, vol saber d'on vaig néixer. No deixa de la conversa fins que jo li dic que, bueno, vaig néixer a Turquia. Ah, ets turca, que no. No sóc turca, que vaig néixer a Turquia, que és diferent. Perquè la turca és una identitat política que et posen. Vull dir, clar. Tots tenim una... Vull dir, tu també tens un passaport d'estat espanyol. Si tu no vols definir-te amb aquesta identitat política perquè d'una manera vols plantar la cara, no sé si ho ets, eh? Però bueno, tu menja o què xas? Sí, no? Mm. Sé que vulguis. Està molt bo, eh? Està molt bo. Sí, t'agrada? Sí, sí. Tornant a això que dèiem en el taxi, que la vida aquí és bastant, o sigui, psicològicament el que dèiem, no? Una ciutat que una part estiga en guerra i l'altra no tant. Bueno, la població també se sent en guerra, no? Jo penso que es senten trencats. Les persones se senten trencades. Trencades per què? Doncs, hi ha guerra a un quilòmetre lluny. Cada nit, si estàs vint una mica més a prop al barri Suriçi, cada nit has d'escoltar els tiros, has d'escoltar les bombes. Obres a la tele, si mires als mitjans procurts, doncs veus els morts, veus les persones ferides, veus les imatges dels barris que estan cremats, estan buidats. Doncs les persones ja porten 4 mesos sense accés a una part de la seva vida. Això és el primer. Després les persones ho veuen, aquesta violència, viuen amb aquesta violència i a més estan paralitzades. Parlem de llocs que no podrem visitar, menys encara amb una càmera. Ens descriu la intensa vida que hi havia al barri de Sur, la gran ciutat vella d'Ahmed, que ha patit 6 setges militars des del 2015. Un barri declarat Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO i que Turquia ha segellat i bombardejat amb tancs d'artilleria pesant durant més de 100 dies. Avui, la major part dels edificis han estat destruïts totalment o parcialment.
De les 300.000 persones que hi vivien o hi anaven cada dia, en queda molt poca gent. Ningú no hi pot entrar ni eixir. Els camions de l'exèrcit s'emporten de nit les runes d'edificis sencers, fins i tot amb cadàvers, per evitar investigacions. El govern ha declarat que confisca el 60% del barri indefinidament. Perquè no és una guerra total, que no, la vida en si no està paralitzada per tothom, sinó si tu vius a un barri com un barri on visc jo, doncs sembla que tot està tranquil. Vull dir, si tu vius en aquell barri i el teu fill o la teva filla vagi a una escola privada, una escola privada a prop del teu pis, i tu tens una feina que pots fer des de casa i no mires els mitjans procurs que realment exposen la realitat, doncs tu pots viure fent compra a l'internet i tranquil·lament folies a casa teva cada setmana i ja està. Vull dir, reprodueixes a tu mateix i a la teva vida i la teva forma de viure. No tenen interès de res. Jo penso que sentim tots trencats. Això és el que sento jo. Escolteu. Tots estan preocupats si heu arribat. Emine, günaydın. Canım benim. İyiyim. Ben aramadım sizi ya, unutup böyle. Geldiler. Aldım onları, şimdi ciğercideyiz. Sen iyi misin? Vin del cor de la costera. Doncs ara anem al camp Fidanlık, que és un camp de refugiats que està situat a Diyarbakır, bueno, uns 14 quilòmetres al centre, i allà viuen els refugiats yazidites que van fugir de la violència, dels atacs de l'Estat Islàmic, que es va iniciar al final de l'estiu del 2014. Doncs aquestes persones viuen, bueno, porten uns 20 mesos ara aquí a Diyarbakır, i anteriorment eren entre 5 i 6 mil persones, però ara són uns 1.000 refugiats, podem dir-ho, que estan aquí. Doncs és un camp que està gestionat per part de l'Ajuntament de la Met, que està governat per partits procurts, per HDP. L'Ajuntament i l'equip municipal que treballa al camp cobreix tot tipus de necessitats d'aquestes persones i d'una manera, estan fent una feina extraordinària, no? Fins ara és un camp de refugiats atípic. En primer lloc, perquè el va alçar el moviment kurd sense permís de l'Estat. En segon lloc, perquè és un camp obert, és a dir, els seus habitants són lliures d'entrar i eixir-ne. I en tercer lloc, perquè acull milers de refugiats yazidites que l'Estat turc no només es nega a reconèixer, sinó que no els ofereix assistència de cap tipus. Els yazidites són una minoria religiosa de llengua kurda, que sovint són considerats adoradors del dimoni a causa d'una mala interpretació de la seva fe i de la veneració a Melek Taus, l'àngel Paó. Aquesta és l'excusa que ha utilitzat el Daesh per justificar l'enèsim genocidi. No és el primer que s'ofreixen. Ja n'han patit 72 intents més al llarg de la seva història.
va, vinga, va, anem. Del sud, d'allà on la terra mor, d'allà on la calor no em deixa veure el sol. Soc del sud i el meu caminar s'ha fet tan complicat que ja no veig el sol. Del sud, la terra dels enganys, la terra d'amargurs que sempre assequen plors. Soc del sud, país que ja no hi és, que s'amaga de temps dins el cor de la gent. Soc del sud del meu món, soc del sud del meu cor, soc del sud del record. Hola, em dic Hussein i tinc 15 anys. Us parle des del camp de refugiats yazidites de Diyarbakir. Vaig poder escapar de la invasió de Sinjar, al Kurdistan d'Iraq, per part del Daesh. L'estat islàmic ens va perseguir per matar-nos, per eliminar el nostre poble. Però el pitjor que ens va fer fou tocar el nostre honor. Es van emportar fins i tot xiquetes de tan sols 9 anys per violar-les, les nostres filles, les nostres germanes. Quan vam eixir del nostre poble amb la meva família, a mitjan camí ens van trobar els militars del Kurdistan iraquià, els peixmergues. Vam poder veure com fugien també de l'estat islàmic, com ens deixaven sense protecció. En aquell moment vam haver de triar si ens quedàvem allà, perquè ja no podíem salvar les nostres vides o si provàvem de passar. Com que ja no hi havia més opció que morir o intentar-ho, vam triar intentar-ho i vam aconseguir passar. Quan vam fugir de l'estat islàmic, els qui ens vam haver de quedar a la muntanya Sinjar ens vam estar 7 o 8 dies esperant trobar una manera de fugir. L'estat islàmic ens va encerclar bloquejant totes les possibles eixides. Hi va haver-hi molts nens que van morir d'inanició perquè no teníem ni aigua, ni menjar,
ni res. Només se'ns van poder salvar perquè van marxar d'allà un dia abans. Ara estem ací i, d'alguna manera, estem salvats de l'Estat Islàmic. Però tenim familiars, tenim amics, tenim gent coneguda del nostre poble que van quedar a Sinjar, que no van poder fugir d'allà. Tot i que ara les coses estan més calmades, no se sap mai què els pot passar a aquestes persones. Pensem en ells constantment. Nosaltres vam poder fugir allà perquè van venir guerrillers del PKK, el Partit dels Treballadors del Kurdistan, i ens van obrir un dels corredors. No sabem què haguera passat si ells no haurien vingut. A primera hora del 21 de març ens trobem a una seu del moviment kurd, amb totes les delegacions internacionals d'activistes que han vingut, com nosaltres, a celebrar l'Ainon kurd, el Nevroz. L'Erjan Aiboa, que treballa al Departament de Relacions Internacionals de l'Ajuntament d'Amed i és un bon amic de l'Agonès, ens fa unes explicacions sobre com transcorrerà la jornada i les precaucions que haurem de prendre. Uns autobusos ens porten a l'esplanada on se celebrarà el Nevroz, apartat del centre d'Amed. Ens acompanyen la Laura, el Pau i l'Aleix, tres activistes militants d'Arran i la CUP. Enguany el Nevroz està prohibit a tot Turquia. Només està permès a Amed. La mobilització és tan gran que prohibir-lo seria contraproduent. Més d'un milió de persones acostumen a omplir el recinte. Per aquesta edició, però, es preveu molta menys assistència. Els setges militars, la repressió turca i l'amenaça d'atemptat suïcida han frenat a molta gent. Un cop superat el control de la policia turca, s'ha de passar el de l'organització de Nevroz. Més de 5.000 voluntaris treballen en la seguretat de l'acte. La tensió per l'amenaça d'atemptats es palpa en l'ambient. Escorcolls i benvinguda amb vestits tradicionals enmig d'un camí de persones amb petos verds cada metre i mig. El poble kurd repartit per tot el món celebra el Nevroz, el nou dia, l'any nou. La celebració que, a més de donar la benvinguda a la primavera,
commemora la llegenda de l'alliberament contra el tirà. Kawa va vendre Suhak i va ordenar encendre focs per celebrar la victòria i convocar els seus seguidors. Les flames han alimentat la mitologia del poble kurd com un poble lluitador, amo del seu propi destí, armat d'un desig infinit de llibertat. Amb el Nevros, doncs, el poble kurd celebra el final de l'hivern, però també la seva unitat i vitalitat. Abans d'abandonar el recinte, aprofitem per entrevistar Sabahat Tunjel, membre de la coordinadora del Moviment de les Dones Lliures i exdiputada del Partit Democràtic dels Pobles, l'HDP, al Parlament de Turquia. La característica més particular del moviment d'alliberament del poble kurd és la lluita per l'alliberament de la dona. Perquè si observem els nostres diferents fronts, les dones sempre hi són presents. Podem dir que és l'únic moviment format des de la perspectiva de l'alliberament de la dona. Disposem d'una organització separada que lluita en contra del sistema dominant patriarcal. És un moviment que proposa construir una vida nova des de la perspectiva ecologista, democràtica i amb l'alliberament de la dona com a eix. El moviment de l'alliberament de la dona kurda té una màxima. No hi ha una societat lliure sense que la dona siga lliure. Per això, proposa transformar el sistema, proposa alliberar les dones en el mateix moment que fa la revolució en lloc de posposar-ho. Les dones es troben al centre de la vida com a subjectes principals i protagonistes, no com a objectes. Segons la nostra ideologia, la dona és la creadora de la societat kurda i la figura central de la vida. L'alliberament de la dona no és, per tant, una qüestió sectorial, sinó una qüestió central i sistemàtica. Quan ho mirem així, des d'aquesta perspectiva, podem percebre més clarament els atacs de la violència estatal, perquè les dones s'han situat en l'avantguarda de les resistències per l'autonomia del Kurdistan. Les mares, les dones, van respondre darrere les barricades sense por i van demostrar una gran capacitat de lluita. Per aquest motiu, tant a la resistència de Sirre com a la de Sirnak foren executades les nostres companyes que eren avantguardes d'aquestes resistències. Mireu, van exhibir el cos de la nostra companya Ekin després de ser executada. El cos despullat d'una altra companya també va ser mostrat a Sirre. En realitat, en aquests casos, el propòsit és agredir l'orgull de la societat kurda exhibint els cossos de les nostres companyes. No obstant això, totes les dones kurdes se senten orgulloses de la resistència d'aquestes dones. Això fa molt més significativa la màxima del moviment de la dona kurda. Quan l'estat feixista despulla les dones, elles es vesteixen de llibertat. Durant aquest viatge, som més conscients que des de que el moviment kurd declara l'aposta pel confederalisme democràtic el 20 de març de 2005, moltes coses han canviat. D'entrada, ja no persegueixen la construcció d'un estat-nació, volen anar més enllà. El seu projecte antiimperialista i anticapitalista, l'experiència del PKK durant 40 anys d'història i la repressió salvatge que han patit per part de diferents estats ha portat al moviment kurd a desenvolupar un nou projecte polític i social des de baix cap a dalt, inspirat en l'ecologia social i el municipalisme llibertari. Un nou paradigma en què les assemblees de barri i els consells territorials són la base d'una transformació social arrelada a la terra i construïda des de la democràcia horitzontal i l'economia social. Un projecte polític que estan portant a la pràctica a Rojava, al Kurdistan sirià. Quan marxem a dinar, Lagunesh ens explica com Turquia ha instal·lat un clima de terror individual que dificulta qualsevol tasca col·lectiva. Aquest clima de terror es va institucionalitzar a partir del cop d'estat del 1960 i es va agreujar després d'un altre cop d'estat l'any 1980. La repressió, les tortures i les desaparicions dels militants esquerres es van estendre per tot el país. Mai s'ha reconegut el dany causat, ni hi ha hagut justícia ni reparació. De fet, l'actual Constitució que va néixer amb aquell cop d'estat consagra aquesta situació. És per això que molts militants de l'esquerra turca veuen en els plantejaments rupturistes de la nova coalició pro-kurda HDP una oportunitat per democratitzar l'Estat. Després de dinar, quedem amb l'Okan i la Jeylan, que ens parlaran del moviment LGTBI que conviu amb el moviment kurd. Com nosaltres, venen de celebrar el Nevros, on s'han exposat, sense cap mena de tabú, com a moviment de gais i lesbianes. El
Volia preguntar, doncs, com a moviment LGTB, quina ha sigut la vostra participació al Nebrós d'avui? I a banda de la participació, què ha consistit exactament? Com us heu sentit, com us sentiu en aquesta celebració del Nebrós? Ha estat molt bonic. Hem tingut un cansament dolç, com sempre. Aquest no és el primer Nebrós en què participem. També hem participat en la celebració del Nebrós dels anys anteriors, així com en els actes del 8 de març, els actes internacionals per la pau o els actes per condemnar la transfòbia. Participem en moltes activitats, en moltes protestes. El Nebrós d'avui tenia molta importància a causa de les bombes que exploten al Kurdistan turc i per les relacions que té el govern amb l'Estat Islàmic. Hem participat en la celebració del Nebrós per ser una resposta a totes aquestes coses, per incrementar la protesta contra ells. La celebració d'enguany tenia moltíssima importància per oposar-nos al terror, per oposar-nos a la guerra que hi ha al Kurdistan. Hem participat en la celebració del Nebrós com a Kexor, la nostra organització. Sí, nosaltres cada cop som més visibles i com més visibles som, més canvia la reacció del poble. Això ho podem observar. Quan nosaltres hem entrat a l'espai del Nebrós, ens han aplaudit. No sé si ens coneixien, però nosaltres hi hem entrat d'aquesta manera. Alguns han aplaudit amb consciència, altres sense saber qui som i alguns, fins i tot, només pels colors de les banderes que duiem. Quin paper juga el moviment LGTB en el moviment d'alliberament de... El moviment kurd no té una declaració clara contra l'homofòbia i la transfòbia. Tant el Congrés de les Dones Lliures com altres organitzacions del moviment no han manifestat clarament el seu posicionament en contra. Però això no significa que siguin homòfobs o transfòbics. Dins dels seus militants pot haver-hi gent homòfoba o transfòbica i d'altra que no ho és. Això passa ací i a la resta del món. A veure, d'homofòbia no n'hi ha sols al Kurdistan, no? L'homofòbia està a tot arreu del món. En trobem a Amèrica, a França... Per descomptat que sí, hi ha rebuig. Actuen amb homofòbia. Potser no tothom, però n'hi ha alguns que sí. Quin és el paper que està jugant? Quina és la situació actual també del moviment juvenil kurdista? Puc dir que el moviment juvenil milita en diferents espais. Ja sigui en espais de la societat civil com en les organitzacions polítiques d'ací. També formem part de les assemblees de barri i ens organitzem com a joves en un moviment propi. D'una banda, contribuïm a enfortir el moviment polític i d'altra banda, també ens comprometem amb l'autodefensa. Perquè quan ací hi ha guerra, els joves ens organitzem en les nostres formacions d'autodefensa i lluitem contra els atacs exteriors, contra els atacs de l'Estat. Contra la barbàrie de l'Estat. El barri de Sur no és l'únic indret assetjat del Kurdistan turc. L'exèrcit s'acarnissa salvatgement amb una llarga llista de pobles i ciutats com ara Sisre, Silvan, Nusaybin o Sirnak, que han estat arrasades. El govern turc va declarar l'estat d'excepció quan diferents ajuntaments van sumar-se a la declaració d'autonomia el passat mes d'agost. Van tornar a detenir i empresonar la població kurda sense control judicial. Van tancar poblacions senceres i van iniciar operacions militars amb tancs i artilleria pesant. Centenars de persones han perdut la vida. Centenars de milers han hagut de marxar de les seues cases. La violència ha estat especialment cruel contra la població civil. A Sisre, per exemple, 63 persones van morir cremades vives quan estaven refugiades al soterrani d'un edifici. L'exèrcit exhibeix cossos en públic, especialment el de les dones. Els soldats turcs es fotografien emmascarats amb les víctimes i publiquen les imatges a internet. Però malgrat tot, el Kurdistan turc mai no és notícia als mitjans internacionals. El silenci és una arma de guerra al servei d'aquest soci de l'OTAN. És un preu a pagar per l'acord entre la Unió Europea i Turquia sobre els refugiats.
22 de març, dia de tornada. Revisem tot l'equipatge de cara als controls fronterers. No és cap broma. Dies després, sabrem que diferents observadors internacionals van ser retinguts i deportats. De camí a l'aeroport, aprofitem per enregistrar algunes imatges exteriors del barri de Sur. Ens acostem a les imponents muralles que s'alcen davant de la vall que rega el riu Tigris. En cadascuna de les torres, els militars han desplegat enormes banderes de l'estat turc. A l'agonès se li escapa una llàgrima. Tanta mort i destrucció només per a col·locar una bandera. Perquè no és només una bandera. És una mostra més de com està retrocedint Turquia l'últim any als temps del cop d'estat i el govern militar. Ens acomiadem a l'aeroport. Durant l'escala a Istanbul, de nou, un tuit vibrant sobre la taula. Atentats a Brussel·les. De sobte, els dies bèsties que hem viscut es converteixen en plom a la motxilla. Vivim temps de foscor. I davant la barbària i la islamofòbia, davant els bombardejos fàcils i les cruels polítiques migratòries, davant del drama humà i la indiferència occidental, els kurds estenen un corredor humanitari per a tots nosaltres, com van fer amb els yazidites de Sinjar. Militàncies autoorganitzades al marge dels estats, en l'autodefensa, en l'educació, en l'ecologisme, en l'alliberament, en el suport mutu i en totes les accions que, confederades, exerceixen la democràcia directa que ho podria canviar tot. Deia l'Ovidi, volem el pas sencer. No conec.